Si no ho saben ells, Eulàlia Reguant, bon dia. Hola, bon dia. Escolti'm, aparquem la pandèmia i ocupem-nos del que s'ha fet un lloc aquestes últimes hores, de manera molt accelerada, el cap de setmana pel que fa a la formació de govern a Catalunya. La CUP aquestes últimes hores, podríem dir-ho així, s'ha reunit tant amb Esquerra com amb Junts per Catalunya. És així? És així, sí. Doncs escolti'm, senyora Reguant, això té arreglo? Esperem que sí. Nosaltres veiem amb preocupació la situació que s'està vivint. Entenem que el país no es mereix unes noves eleccions, que el país requereix d'un govern que doni resposta a la crisi social i econòmica, però un govern també que doni resposta al 52% de la majoria independentista. Una repetició electoral el que provocaria, molt probablement, és que aquest 52% no repetís, però que, sobretot, augmentéssim aquests 700.000 vots que ja va perdre l'independentisme el 14 de febrer. I la pregunta que faríem a les forces independentistes és quants vots més ha de perdre l'independentisme. Però vostès, en aquestes converses, què detecten? Quan li preguntava si això tenia arreglo, ja sé que això no està en les seves mans, però no és la primera vegada, segurament, que la CUP intermedia, o com a mínim, no? És la formació que està al mig. Quin és l'escull ara? És a dir, el que s'ha dit aquestes últimes hores és que és el paper del Consell per la República a l'hora de dirigir cap on ha d'anar el procés independentista, qui ha de prendre les decisions i en quins termes. És aquest l'escull pel que vostès detecten? Nosaltres detectem que hi ha una divergència o que hi ha unes diferències al voltant de l'estratègia independentista. El que nosaltres hem posat sempre sobre la taula, que és important que parlem d'estratègia, que les eines responen a les estratègies. I que nosaltres aquí estem disposats a parlar amb qui sigui i amb tothom. I, de fet, estem treballant amb Esquerra, amb Junts, també hem parlat amb les entitats independentistes, també amb el Consell per la República, per trobar aquest consens que entenem que és necessari per avançar. La unitat no és un objectiu en si mateix. La unitat ha de respondre a l'objectiu i, per tant, posarem les eines que estiguin al nostre abast per avançar en aquest sentit. Però el problema és qui pren la decisió de l'estratègia o que no hi ha estratègia? Entenem que hi ha diferències en les estratègies. I aquí també cal que Junts i Esquerra clarifiquin més i millor quines són les seves diferències i que expliquin a la gent, perquè la no informació o aquest aparent desgavell que existeix el que genera és més frustració i més incomprensió. I en aquest sentit nosaltres estem més en el cantó de la frustració i de la incomprensió que del desgavell que s'està generant. Després tornarem al tema del Consell per la República i a la posició personal també de la CUP com a organització política davant d'aquest organisme. Però deixi'm tornar a les converses que han tingut vostès ahir. Hi ha risc d'anar a segones eleccions, senyora Reguant? Entenem que és un risc que existeix i que cal que tothom posi de la seva part per evitar unes noves eleccions, que l'únic que farien seria augmentar l'abstenció i alhora allargar aquesta necessitat de donar resposta. Cal dir que nosaltres mai hem deixat de parlar amb les dues forces. Des del 14 de febrer hem parlat tant amb Esquerra Republicana com amb Junts per Catalunya, fins i tot també després d'assolir el preacord amb Esquerra Republicana, vam seguir parlant amb les dues forces i no deixarem de fer-ho. Seguirem fent-ho, com de la mateixa manera que també hem anat parlant més puntualment amb els comuns. Nosaltres entenem que cal que entre tots trobem les respostes a la crisi, però també a com fem front a aquesta necessitat de confrontació amb l'Estat, un Estat que no vol obrir cap via de diàleg per parar d'autodeterminació i amnistia. Junts, en el seu moment, en tot aquest procés, a través d'alguna entrevista, però també d'una conferència, va dir que no hi haurà segones eleccions, ho evitarem. Fins i tot propiciaríem, si fos així la decisió d'Esquerra, un govern en solitari. Junts s'ha desentès d'aquest compromís? No sabem si s'ha desentès o no. És evident que Junts va dir això, ho va dir el seu secretari general Jordi Sánchez, i entenem, nosaltres en aquest sentit, si és un govern en solitari d'Esquerra o un govern en coalició, o sigui, en coalició no ens hi posarem. Un govern en coalició. Correm el risc que es converteixi en això. Però nosaltres no ens hi posarem. El que sí que entenem és que cal trobar les eines per evitar tornar a unes eleccions. Doncs anem a què passarà a partir d'ara. Sembla que Esquerra està decidida a buscar aquests suports per governar en solitari. En la mesura que respecti l'acord que vostès van firmar, aquest preacord amb Esquerra, els nou diputats de la CUP
tornant a donar suport a Pere Aragonès com a candidat a la presidència de la Generalitat, això no està en discussió. Això no està en discussió. Vam dir des del primer moment que l'acord significava un vot favorable a la investidura. Independentment de si és un govern en solitari d'Esquerra. Per nosaltres, allò important no és el repartiment de les cadires, sinó allò important són quines són les polítiques que durà a terme aquest govern i com avancem en la resolució democràtica del conflicte amb l'Estat. Per tant, aquests nou diputats que tothom... Ho dic perquè com que tothom els dona per fet, preguntem-li directament a la CUP quan vingui. Nosaltres els donem per fet sempre i quan allò que està escrit no es veu modificat per anar cap enrere. Clar, es pot veure modificat... Esquerra ha d'aconseguir posar d'acord a la CUP, als comuns, o com a mínim pactar un acord compatible, com a mínim amb aquests tres actors per aconseguir els vots de la investidura. Amb algun d'aquests acords es pot posar en risc el que vostès van signar amb Esquerra? Esperem que no. Esquerra Republicana sempre ha dit que no. Nosaltres, davant d'això, però sí que ens preguntem o volem preguntar, és a dir, en la situació de més de 3.300 persones represaliades d'una amnistia que no arriba, si els comuns, que celebrem que s'obrin a negociar, estan d'acord en el que estableix l'acord, que és que aquesta legislatura serà una legislatura on hi tornarà a haver un embat democràtic amb l'Estat per avançar la resolució democràtica del conflicte. Catalunya en Comú està d'acord amb això, sí o no? Aquest és un element també a tenir en compte. Clar, això li anava a preguntar, si Esquerra, que sembla que ha iniciat aquestes negociacions amb els comuns, que els comuns han dit que estan disposats a valorar-ho, que a més serien partidaris d'un acord ràpid, què podria modificar els termes dels que vostè ja tenen amb Esquerra? Per exemple, que no acceptés aquesta legislatura d'embat democràtic? Si això passés, si els comuns s'obrissin a fer això, el nostre suport a la investidura estaria en discussió. Nosaltres entenem que tenim un acord marc amb Esquerra Republicana que posa aquesta legislatura com la legislatura del nou embat contra l'Estat, la legislatura que avança en la garantia de drets, com és el dret a l'habitatge, més enllà de les restriccions del Tribunal Constitucional o del competencial amb l'Estat. Això és clau per nosaltres perquè entenem que és el que la gent necessita ara mateix, quan veiem que no para d'haver-hi desnonaments o, com veiem, que la repressió no s'atura. Com que hi ha un marge de 2 anys, vostès van marcar en aquest acord, a meitat de legislatura, fer una revisió i veure en què s'ha avançat, en què no, i sobretot també si aquesta taula de diàleg entre governs català i espanyol ha donat algun fruit. Preveu que, per exemple, l'acord amb els comuns se situï en aquests 2 anys i després ja veurem què és on vostès proposarien aquest nou embat democràtic sense explicar en què consistiria, senyora Reguant, aquest embat democràtic. És prou ambigu com perquè els comuns també diguin, val, d'acord. Nosaltres parlem d'un nou embat democràtic preferentment en forma de referèndum. Aquí cal dir que els 2 anys és perquè Esquerra explori la taula de diàleg. Des del primer moment a l'acord s'estableix que la necessitat de garantir els drets com l'habitatge o com la ciutadania es legislaran i s'avançarà amb sobirania més enllà del que en determinats moments el Tribunal Constitucional o l'Estat puguin posar sobre la taula. Per tant, en aquest element els comuns també hi estan d'acord. Recordar que a l'Estat el govern del Partit Socialista i Podemos s'ha negat, bàsicament pel Partit Socialista, però Podemos ha acabat acceptant, a regular els preus de lloguer davant de la sagnia que viu la població amb uns preus de lloguer desorbitats. Que els comuns siguin dins o fora d'aquest govern, canvia alguna cosa per la CUP, això? Esquerra ha dit que de moment no hi vol ningú, però si aquest acord passés per una incorporació de consellers dels comuns i de la incorporació dels comuns al govern, això s'hauria de tornar a sotmetre a les bases per part seva? Com he dit abans, nosaltres no parlem de repartiment de cadires, parlem de marc de legislatura i de propostes polítiques. Els comuns estan disposats a avançar en aquest embat democràtic de garantir més enllà dels límits competencials que estableix l'Estat quan sigui necessari en la garantia de drets com és el dret a l'habitatge o com és el dret a la ciutadania, entre d'altres? Sí, estan disposats i accepten aquest marc. Nosaltres no tenim cap problema. Amb que estiguin dins el govern, també. No. Senyora Reguant, si finalment Junts no facilités els vots necessaris perquè Pere Aragonès sigui investit, com s'eviten unes eleccions, que vostè ha dit a l'inici de la conversa que volen evitar? Nosaltres entenem que cal evitar que arribem a aquest extrem. Com deia abans, nosaltres, si és un govern en solitari o és un govern en coalició, ens és igual, entenem, però i lamentem que hàgim arribat a aquesta situació tan tard, que aquesta decisió d'Esquerra Republicana podia haver arribat fa més setmanes o abans, i per tant hi hagués hagut més marge. Aquí
Nosaltres emplacem un cop més a totes les forces a seure i a seguir debatent de l'estratègia independentista que entenem que ara mateix és el que ha generat aquesta divergència que vivim. Clar, però si el que es vol és fer un govern i continuar debatint després, no?, entre els partits independentistes quina ha de ser l'estratègia, per exemple, caldria anar a buscar els vots al PSC per tenir govern de la Generalitat? Nosaltres aquí sí que tenim un límit, és a dir, no compartim que un partit socialista que es nega a investigar Joan Carles I o Felip VI, un partit socialista que segueix reprimint, no?, o un partit socialista que no deroga la reforma laboral o decideix repartir els fons europeus, bàsicament entre les grans empreses de l'IBEX 35, tingui algun marge de maniobra en un govern de la Generalitat que ha d'anar cap a l'embat democràtic amb l'Estat o cap a la resolució del conflicte que el Partit Socialista es nega de manera clara. Per tant, que el Partit Socialista jugués en aquesta equació seria a canvi de què? I aquí se'ns hauria d'explicar de manera molt clara a la gent i se l'hauria d'explicar molt bé a la ciutadania per què en un partit que representa el règim en tota la seva esplendor entra a governar una Generalitat que busca ser sobirana. Jo no li preguntava per la governat, per descomptat, pel govern no, perquè això ja han dit els dos actors implicats, que ni parlar-ne. Jo li preguntava per la investidura. És a dir, si hi ha vots del PSC que faciliten la investidura de Pere Aragonès, els 9 vots de la CUP es mantenen, es retiren... A canvi de què facilitaria la investidura els diputats del Partit Socialista? Aquesta és la pregunta que Esquerra Republicana hauria de contestar. Davant del Partit Socialista, que està negat sistemàticament a la resolució del conflicte, d'acceptar el dret a l'autodeterminació... I si Esquerra els hi diu a canvi de res? Que s'ha negat a blindar els preus de lloguer, perquè va votar en contra el Parlament de Catalunya a la regulació dels preus de lloguer catalana. A canvi de res. En política existeixen poques coses a canvi de res. Que pugui fer com els comuns diuen que va passar a l'Ajuntament de Barcelona, no? Escolti'm, jo no puc evitar que el senyor Valls m'investeixi. Algun dia també haurem de preguntar exactament a canvi de què va ser, i molt probablement va ser a canvi de que hi hagués un alcalde de l'Ajuntament de Barcelona independentista. Això ja de per si és una condició molt clara de què havia de significar Barcelona en un futur, i aquí és on Manuel Valls va decidir jugar. Per tant, la CUP no té aquesta decisió presa si retiraria o no el seu suport a Esquerra a l'espera que li expliquessin si és que això passa, eh? Escolti'm, ni el PSC i sobretot Esquerra, vaja, i Pere Aragonès en aquesta mateixa cadira, no ho volia de cap de les maneres, però una sessió d'investidura pot passar tot. Bueno, nosaltres... Al límit, com sembla que hi arribarem. Sí, fa pinta que arribarem al límit, com passa últimament en la política catalana en els darrers anys. Nosaltres vam dir que en el marc d'aquest acord facilitaríem la investidura de Pere Aragonès. És evident que estem anant al límit i que hi poden haver modificacions a les que esperem que no, i per tant nosaltres estarem atents fins a l'últim moment per si cal prendre o revisar les decisions preses. Val. Tornem a aquella discrepància sobre qui marca l'estratègia independentista. Esquerra diu que Junts només accepta que la marqui el Consell per la República. Aquí també correspondria, segons la proposta de Junts, fixar quin ha de ser el vot conjunt d'Esquerra i Junts al Congrés i també de la CUP. En les converses que vostès han tingut amb Junts, se'ls fa arribar aquesta proposta que Esquerra diu que és tan ferma, no?, de posar el Consell per la República com a òrgan que pugui decidir fins i tot per sobre de la Generalitat què ha de fer l'independentisme? Nosaltres aquesta formulació així mai ens ha arribat. Per tant, nosaltres no compartim. Quina formulació els hi arriba? Que hi ha una divergència en l'estratègia independentista i que és evident que el paper que ha de fer l'independentisme a Madrid condiciona. I aquí és un debat que nosaltres estem disposats a obrir i a parlar. No ens hem negat mai a parlar d'això. Ara, si Esquerra i Junts ho segueixen parlant tot entre ells dos tancats en un despatx, entenem que no s'avança. Nosaltres posarem tot el que estigui de la nostra part per generar les eines necessàries per poder debatre l'estratègia independentista. També és cert, en 15 dies no solucionarem el que en 3 anys no s'ha solucionat. Per tant, això també tinguem-ho present. El Consell per la República ahir va fer un comunicat negant cap voluntat de tutela i Lluís Llach, podríem dir, com a membre significat del Consell, és qui va posar veu ahir en una roda de premsa i després en una entrevista al 324. No sé si he lluitat bé o malament per aquest país, però el que no he lluitat mai és precisament per tutelar l'activitat de la Generalitat i del seu govern. És absurd, és una animalada. Ens faria vergonya pretendre
controlar, coaccionar, condicionar, tutelar el president de la Generalitat. Per tant, aquesta és la formulació que els arriba a vostè, una formulació que no inclou cap tutela o cap substitució de la presidència de la Generalitat. Per tant, què hi ha aquí? Una batalla per l'hegemonia entre els dos partits de l'independentisme. Aquesta és la conclusió a la que arribem nosaltres. En aquesta batalla per l'hegemonia de l'independentisme, el que s'acaba generant és més frustració i més incomprensió per part de la gent. Per tant, cal clarificar les coses i cal seure amb tots els actors possibles per avançar en l'estratègia independentista. En aquest sentit, nosaltres ho hem fet sempre i ho seguirem fent les vegades que sigui necessari. En aquest preacord, que entenc que és l'acord o que és el mecanisme que també accepta Esquerra, vostès acorden una taula de direcció estratègica amb partits i entitats independentistes al marge del Consell o a dins del Consell? Nosaltres entenem que el paper del Consell per la República ha estat en discussió en diverses ocasions en el país. De fet, la CUP no forma part del Consell per la República. Poble Lliure sí. Sí, Poble Lliure sí, com una organització política que té el seu dret i la seva capacitat per prendre les seves decisions. Però la CUP va decidir no participar-hi, entenent que podia ser un espai interessant en clau d'internacionalització del conflicte i, per tant, de política internacional, i un espai que, en determinats moments, en l'avenç del conflicte o de l'aprofundiment del conflicte democràtic amb l'Estat, podia ser útil, no?, un espai fora de l'Estat espanyol, però que cal definir bé les funcions i que cal definir bé quina és la governança, no?, un espai que entenem que ha estat més aviat partidista o que ha acabat derivant en una eina partidista. De fet, que aparegui en unes negociacions d'investir-ho entre dos partits ja posa de manifest un cert caire partidista al voltant del Consell per la República. I, per tant, nosaltres el que hem dit sempre és nosaltres estem disposats a revisar la nostra decisió al voltant del Consell per la República si abordem aquesta necessària reformulació de rols i de funcions i de governança, entenent que pot ser un espai útil. En això ens hem mostrat sempre predisposats i seguim fent-ho. Per tant, l'espai que definíem en l'acord amb Esquerra Republicana és un espai que pot estar a dins o a fora en funció de com es configuri el Consell per la República. No neguem que pugui estar a dins. Creiem, però, que ara, en les condicions actuals, el Consell per la República no respon allò que hauria de respondre de la transversalitat de l'independentisme i d'unes funcions clares i delimitades. Quan vostè diu en 15 dies no arreglarem un debat que no hem estat capaços segurament ni de fer un diagnòstic consensuat ni un pla de futur amb 3 anys, això vol dir que per la CUP la investidura i la governabilitat del país haurien d'anar per un cantó i decidir aquesta estratègia pot esperar o pot anar per un altre carril? Ha d'anar en paral·lel. És a dir, el que no pot ser és que ens esperem a resoldre la investidura per parlar d'estratègia independentista. I tampoc pot ser que ens... O sigui, que per parlar d'estratègia independentista no resolem la investidura. És a dir, les dues coses han d'anar en paral·lel perquè per obrir aquest nou cicle que nosaltres entenem que cal obrir, cal avançar en tots els fronts. Per això nosaltres parlem de la necessitat de, des de ja mateix, obrir un espai de debat estratègic on les forces independentistes i les entitats independentistes es trobin i comencem a confrontar estratègia. La d'Esquerra Republicana nosaltres no la compartim, però la coneixem. Però la de Junts per Catalunya, que parla de confrontació amb l'Estat, encara esperem que l'aterrin i que sapiguem exactament què vol dir. I, per tant, nosaltres el que volem és poder parlar de què diem quan diem diàleg, si el diàleg és el que ahir expressava Gabriel Rufián parlant d'estabilització de l'Estat, perquè llavors no compartim en cap cas i creiem que és anar enrere i és un error per l'independentisme, però també creiem que cal definir què vol dir confrontació. Per nosaltres, confrontació passa per legislar en favor dels drets de les classes populars d'aquest país en un moment on la crisi social i econòmica el que genera és més desigualtat i més pobresa. La CUP s'obre a designar un representant en nom de tota l'organització dins el Consell per la República ara mateix? Ara mateix no. Ara mateix entenem que no hi ha les condicions i que cal que tornem a fer el debat que hem fet més d'una i de dues vegades al si de la CUP. Si obrim el debat, vull dir que serà una qüestió que prendrem o que farem un debat un cop més, quan sigui necessari, per decidir això. Ara parlava de Gabriel Rufián, ahir es va
escenificar una reunió, no?, amb Yolanda Díez, la nova vicepresidenta també del govern, en aquest cas de Podemos. Cada partit ha de fer la seva a Madrid o aquesta estratègia conjunta passa per una acció mínimament coordinada? Ho dic perquè aquí també hi ha una de la discrepància forta i la CUP és per primera vegada també amb dos diputats al Congrés. Nosaltres entenem que hi ha d'haver un debat i un intercanvi en la nostra acció política al Congrés dels Diputats. Nosaltres ens vam presentar amb un programa electoral que nosaltres defensarem fins les últimes conseqüències. El que no compartim, però, és que l'espai a Madrid o aquesta coordinació a Madrid es converteixi en una voluntat de negociació amb el govern de l'Estat per repartir les molles o per fer el peix al cove, que a vegades és el que ens sembla que Junts per Catalunya també vol, a partir del moment en què ha perdut incidència a Madrid. Ara bé, torno a dir, a la roda de premsa d'ahir de Gabriel Rufián parlant d'estabilització i normalització de les relacions amb l'Estat són enormement preocupants en un moment on, com deia abans, parlem de 3.300 represaliats, d'un govern de l'Estat que es nega a parlar d'amnistia, d'un govern de l'Estat que es nega a derogar la reforma laboral en un moment on veurem com les condicions laborals de la gent empitjoren. No pot ser ni estabilització ni normalització de les relacions perquè la situació no és normal. Preocupants fins al punt de posar en risc els 9 vots per Pere Aragonès? Nosaltres preguntarem a Esquerra Republicana amb qui hem negociat aquí a Catalunya què vol dir aquesta normalització i estabilització de l'Estat. El que hi ha recollit a l'acord no és en cap cas el que hi va dir Gabriel Rufián. Senyora Reguant, Jordi Sánchez ahir posava en dubte que Esquerra estigués disposada a governar en clau independentista. La CUP ho pensa, també? Nosaltres no volem discutir l'independentisme de ningú. Entenem que és un flac favor que ens fem i que és un flac favor que fem al 52% de la majoria independentista. Per tant, el que nosaltres de moment ens seguim agafant fins que no hi hagi un nou document d'un nou acord de govern és el que nosaltres tenim establert amb Esquerra Republicana. I sí que es parla de majoria independentista i, de fet, de viratge a l'esquerra, que és el que hem intentat mantenir. Si en un nou acord, abans de la investidura, es modifica alguna cosa d'aquestes, tornarem a discutir-ho i a prendre les decisions que creguem convenients. Aquest viratge a l'esquerra, que entenc que és també una aposta de la CUP, el garanteix més un acord amb els comuns per part d'Esquerra que un acord amb Junts per Catalunya? Depèn de les polítiques que es facin. Cal recordar que Junts per Catalunya sí que va votar a favor del blindatge dels lloguers o de la regulació dels lloguers aquí a Catalunya. És cert que en moltes altres coses tenim diferències. I, per tant, aquí també s'ha de veure, és a dir, que els comuns poden significar un viratge a l'esquerra? Sí, però la seva estabilització a Madrid i la seva, com he expressat abans, doncs no avançar en la derogació de la reforma laboral o acabar acceptant que els fons europeus serveixen per repartir-se entre els 4 de sempre i l'IBEX 35, tampoc ens sembla que siguin polítiques molt d'esquerres. La CUP fins ara havia mantingut que no es plantejava entrar al govern. Amb aquesta nova situació que s'ha obert després del cap de setmana, la posició de la CUP és la mateixa? Si s'hagués d'obrir aquest debat, aquest acord és absolutament insuficient perquè la CUP es plantegi una entrada a un govern. El que nosaltres plantegem en aquest acord és que cal anar avançant en les confiances, cal anar consolidant les confiances, cal anar avançant els compromisos mútuament, és a dir, tant d'Esquerra Republicana amb la CUP com de la CUP amb Esquerra Republicana, i que en la mesura que aquesta legislatura avanci en la garantia de drets concrets per la gent i en l'embat democràtic o en la concreció d'aquest embat democràtic, tindrà més sentit o menys que la CUP participi d'un govern. Deixi'm preguntar-li per unes declaracions que han fet un cert soroll, que ja sé que David Fernández no parla en aquests moments en nom de la CUP, però és una persona que tothom associa a l'organització, sobre què legitima i què no legitima el 52% dels vots independentistes. Vostè deia, en aquest acord diu que aquesta és una legislatura d'un nou embat democràtic en forma de referèndum. Quin referèndum? Unilateral, un 1 d'octubre, un 9-N, un de pactat? Què legitima i què no legitima un 52% de vot independentista, segons vostè? Jo, per començar, és a dir, per clarificar el que va dir el David, se li hauria de preguntar al David. És l'única persona que pot explicar el que ell va dir o pot matisar o anar més enllà. És cert que en una entrevista sovint és molt difícil, els matisos, i hi ha certes declaracions que són complexes. Jo crec que aquí hi ha un debat sobre què és unilateralitat i què és legitimitat. I que aquest és el debat que hem d'abordar.
el dret a l'autodeterminació és legítim independentment del percentatge de vots, perquè el dret a l'autodeterminació és un dret universal, de la mateixa manera que ho és la justícia social o ho és la democràcia en tota la seva complexitat. Això és legítim. I com en aquest sentit, com que per nosaltres el dret a l'autodeterminació és legítim, la unilateralitat també és legítima, no? És a dir, però el debat, com deia, és què entenem per unilateralitat. Unilateralitat per aturar els desnonaments? Sempre i més ara. Si en aquest sentit ens referim a una declaració unilateral d'independència, era aquesta, no? És aquesta la reflexió. Nosaltres entenem que no hi ha cap diferència o que si el 27 d'octubre de 2017 no es va poder sostenir, no veiem ara canvis substancials per poder-ho fer i que, per tant, no? Doncs, ara no seria la resposta a dur a terme. Nosaltres parlem d'un nou referèndum i entenem que és la resposta que necessita el país i que alhora és una via per donar-li sentit a l'1 d'octubre. No? En aquest debat de gent que parla d'un nou referèndum deslegitima o li treu força a l'1 d'octubre, per nosaltres és el contrari. Per donar-li encara més sentit a l'1 d'octubre, un nou referèndum és útil. De fet, per nosaltres són més uns d'octubre tots els actes de sobirania que siguin necessaris per avançar en la consecució de la independència. Per tant, per nosaltres, un nou referèndum, doncs ja sabem que un pactat no hi serà. Si per un casual la configuració de l'Estat decidís no, que sí, benvingut sigui. Per tant, per nosaltres el que cal és avançar en la consecució o la força i la mobilització necessària per tornar a dur a terme un referèndum de la via que sigui necessària o que sigui més útil pel país. Eulàlia Reguant, gràcies per tornar als matins. Moltes gràcies. I fins la propera. Veurem què passa en aquests 15 dies que queden. Són gairebé les 9. De fet,